més enllà de la música, més enllà de la cultura popular i tradicional, o que són cercaviles, gegants, el seguici, que també serà una novetat, que en el seu dia la presentarem, hem consolidat allò que en dèiem un espai dedicat a les famílies, és a dir, un espai on durant el dematí, on durant la tarda, fins una hora infantil, per entendre'ns, qualsevol moment doncs, trobem activitat doncs, per la mainada, sigui en forma de tallers, en forma d'actuacions. Això va funcionar molt bé. L'any passat ho vam haver de fer dalt al Turín, que ens va semblar que era un lloc... Bé, vam descobrir doncs, que tenia els seus problemes, era un lloc que tocava molt, molt el sol, passava calor, fins i tot en algun moment determinat doncs, es pot provocar alguna situació de risc, a vegades si alguna criatura s'acaba doncs, enfilant a les branes així, desapareixem d'aquell lloc, jo crec que ja ho puc dir perquè és un tema que he d'agrair aquí públicament que el Cor de Maria doncs, ens cedeixen les instal·lacions del seu pati per poder ubicar-hi aquest espai. I crec que és un tema important perquè millora molt les festes, que més enllà de la nit, i que sabem que els joves i sabem que la gent de totes les edats doncs, li agrada molt gaudir de tots aquests concerts que us explicaven, però que també aquest públic més familiar, de famílies que tenen criatures petites, doncs, puguin gaudir de les festes de tots els dies amb una programació de qualitat. I ara sí, Ton, en Carlos, sisplau, si ens feu un tast...